Vam decidir fer una mica de canvi per l'aplicació del purí, de passar en vano a aplicar amb un sistema de tubos que ho deixa arrans de terra. Vam estar mirant i vam veure que s'aprofitava més els nitrògens que en vano, perquè es perden molt, i vam dir, bueno, provem un sistema nou. Pues per aquí surt el purí, a pressió, amb la toma de força. Aquí és la tajadera que obres i tanques, que si vols obrir i tancar. I d'aquí va ser cap a aquests dos tubos, els laterals, que se'n van cap aquí, cap als executs, que el que fa pues, és, aquí és on tritura i és per on baixa per aquestes mànegues d'aquí, exactament igual repartit. Pensem que, per exemple, quan se tira el purí, que està una mica creixudet, el cereal no fa tan mal que en va, no? Que si és de xafar o això. I que n'avances una mica més amb el sentit que agafes més amplada i no tens que fer tantes passades, això és una mica d'avantatge. L'única cosa que sí que s'ha de fer de tant en quant, a cada d'això, a cada 2 o 3 cubades, és aquests tubos d'aquí que estan desplegats, aquí s'hi acumula el purí, aquí dintre, el més espès, o si hi ha algun plàstic petit o això, que l'execut no ha pogut trinxar però que no fa que ho taponi, es queda aquí emmagatzemat i això ho obres i baixa el que hi ha aigua petit. La poca cosa que alguna solatge més gros o el que sigui. En el cas que s'embossi, pots obrir la mànega aquesta i que estigui aquí la xapa o el plàstic, o si és una cosa més grossa que s'ha taponat i fa que no baixa res de res, és obrir aquests tornillos aquí, obrir la tapa i aquí dintre es treu el que hi ha aigua i ja està. Del tema que s'embossa, vull dir que pot ser que s'embossi, no és de la composició del purí, de que sigui més espès o hi hagi una mica de solatge o el que sigui. Simplement és que, que xugues amb alguna bassa o que hi ha caigut un tros de fusta o un plàstic, pel tubo gros per aquí passarà, però clar, per aquests petits el diàmetre no passa i quan arriba el triturador això es queda aquí i no ho tritura. Pots passar pel cantó d'un tros que s'ha tirat amb aquesta aplicació i quasi no sents l'olor. Vull dir, no se sent quasi absolutament res. Pots tirar al cantó d'un poble que allò que sempre he vist problemes que els veïns es queixen de que si hi ha pudors i això, amb aquest sistema no se sent absolutament res. Estem satisfets i esperem que puguem anar tirant purí bastants anys i que es vagi ficant de moda o que es vagi innovant petites coses que puguen fer que el sistema de dejeccions sigui més eficient.